Hola, bon dia. Molt benvinguts a tothom, a les persones que heu vingut presencialment, a les persones que ens esteu seguint via streaming des de casa. Primer de tot, ens agradaria disculpar-nos perquè per motius de salut pública hem hagut de limitar l'aforament. Tot i així, l'acte el podreu seguir des dels vostres llocs de treball i des de casa. Per tant, si us sembla bé, donarem pas a continuació a l'inici d'aquest acte de presentació de la nova plataforma per avaluacions d'impacte en proteccions de dades de salut. D'acord? Explicar-vos molt ràpidament que l'acte està previst que duri per una hora i mitja aproximadament i farem una presentació a càrrec del senyor Eugeni Fernández, director de la Fundació TIC Salut Social, i el doctor Robert Fabregat, director de Biocat. Acte seguit, passarem a parlar dels aspectes pràctics de la metodologia en avaluació d'impacte en protecció de dades, posant el focus en casos d'ús. Aquesta taula la liderarà la senyora Teresa Miquel, ella és delegada de Protecció de Dades i directora general del despatx d'advocats Metrixon, i la doctora Itziar de Lecuona, professora agregada del Departament de Medicina i directora de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona. Després acabarem l'acte a la recta final amb la presentació pròpiament dita de la plataforma d'avaluació d'impacte, on la senyora Paula Subies, que ella és científica de dades especialitzada en salut de Digitarn de Chain Partners, i el senyor Oriol Castanyo, enginyer de telecomunicacions de l'oficina del delegat de protecció de dades. D'acord, finalment, unes paraules de comiat a càrrec del director de l'oficina del delegat de protecció de dades, senyor Robert Rubio. Sense més preàmbuls, projectarem un breu vídeo i donarem pas a l'inici d'aquesta jornada. L'avaluació d'impacte en protecció de dades és una eina que ajuda el responsable i avaluadors d'un projecte a garantir que el tractament de dades s'està realitzant d'acord als requeriments del RGPD. No estem davant d'una barrera burocràtica, però per què cal integrar una metodologia d'avaluació d'impacte específica a salut i recerca? Perquè és una eina pionera que dona resposta a les necessitats de recerca i innovació en salut, que permet gestionar dades personals amb seguretat i mitigar-ne els riscos. Per homogeneïtzar, estandarditzar i sistematitzar un mètode de treball. Perquè gràcies al seu llenguatge entenedor es detecten millor els riscos del tractament de dades personals i ajuden a mitigar-los a partir de propostes automatitzades, així com establir un pla d'acció a seguir. Permet aprofundir en particularitats del sector salut, com el tractament de dades de categoria especial, comunicació de dades o accés a les dades de salut. L'AIPD permet comprovar de manera àgil en qualsevol projecte de salut els aspectes derivats de la normativa de protecció de dades i quines mesures aplicar per mitigar riscos. També permet avaluar l'ús de tecnologies emergents com la intel·ligència artificial, el Big Data o l'ús de biometries. Aquesta eina ha estat desenvolupada conjuntament per l'Oficina del Delegat de Protecció de Dades de Salut i l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona i està disponible de manera oberta i en 3 idiomes per a tothom al web del DPD de Salut. Per ampliar la informació, podeu contactar amb l'Oficina del Delegat de Protecció de Dades de Salut. Aquí. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies a tothom per ser aquí. Moltes gràcies a la gent que està a casa veient-nos. Avui és un dia important i és per estar molt contents. Sí, es presenta la nova plataforma d'avaluació d'impacte de protecció de dades. Vull donar les gràcies a l'Observatori de Bioètica, sí, i Dret de la Universitat de Barcelona, i també vull donar les gràcies a l'equip de DPDs de la Fundació, perquè han fet un treball molt bo. Jo m'he incorporat fa poc a la Fundació, però de les primeres coses que m'han presentat és aquest projecte i realment em va sorprendre. Em va agradar molt positivament, sobretot perquè és una eina per avaluar impactes, però va bastant més enllà i ajuda molt més que no només a avaluar impactes, ajuda més a seguir riscos, que en realitat és el que permet que no es descarriï un projecte a nivell de qualsevol cosa, especialment de protecció de dades. Sí? Permet exercir una responsabilitat proactiva, sí? Que vull dir, això és que la gent podrà d'alguna manera previndre
que és el que pot passar en un projecte, sí? I a part, ens ajuda a estar alineats amb Europa. És a dir, això, el que ha canviat el joc és la RGPD europea i d'alguna manera ens ha obligat a anar per aquest camí, sí? Evidentment, tothom està desitjant que les seves dades personals es tractin amb seguretat, això és el que demanda la societat, és així, i aquesta eina ve a ajudar a sistematitzar aquesta cura, sí? A més, hi ha una cosa molt, molt important i és que permet que la protecció de dades estigui en el disseny del projecte. És a dir, un cop que el projecte ha avançat i s'ha desviat cap a algun cantó, té algun esbiaix, és més complicat de tornar-lo a posar en solfa perquè ja s'ha fet una inversió i això pesa, però amb aquesta eina podrem d'alguna manera avaluar des del començament dels projectes i això és molt important. Sí? Els projectes neixeran amb una cura de la protecció de dades que és important i que evitarà, evidentment, problemes futurs. Sí? I, per últim, i no més important, és que és una eina que s'ofereix de manera oberta. O sigui, no hi ha fees, no hi ha pagament, senzillament hi ha la voluntat de complir la llei i, evidentment, d'acceptar l'ajuda que s'està oferint mitjançant aquesta eina. Sí? Per mi són aquests els punts claus que havíem de destacar de lo que està presentant avui a l'equip i jo no tinc res més, li cediré la paraula a l'Albert i torno a repetir moltíssimes gràcies, sí, perquè això considero que és una eina que era necessària i marcarà una diferència. Lo important és que tothom se sumi i la faci servir i evidentment fent-la servir trobaran coses que voldran canviar i voldran millorar i l'equip està preparat per això, sí, i a més està pendent d'això. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me a aquest acte de presentació, convidar-me com ara director de BioCat, no, per l'impacte que té aquesta eina, no, per tot l'ecosistema de recerca i innovació de ciències de salut i de vida, però també especialment també per l'oportunitat que vam tenir en el seu moment, no, l'equip que estàvem a la Direcció General de Recerca i Innovació del Departament de Salut, d'haver-hi pogut participar i haver-ho pogut compartir, no, amb la resta dels centres de recerca i innovació de tot el nostre ecosistema. Jo, si em permeteu, quan hi agafava una mica i preparava una mica les paraules d'avui, quan anem a les definicions estàndards, no, de quan es necessita una eina d'aquest tipus, una avaluació d'impacte i protecció de dades, la definició, no, diu clarament quan un tractament per la seva naturalesa, abast, context o fins i tot suposi un risc pels drets i llibertats de les persones físiques i en aquests supòsits, no, quan comporti una avaluació sistemàtica i exhaustiva d'aspectes personals, un tractament a gran escala de dades, etc. Clar, quan veus aquesta definició, evidentment, on té més impacte realment és en l'entorn de recerca i innovació, molt especialment en l'àmbit de la salut, no? Atenent-nos, evidentment, a la sensibilitat i a l'impacte de la tipologia de les dades que utilitzem quan parlem de dades de, no, de l'àmbit de les ciències de la vida i de la salut. I és per això, no, que volia agrair públicament que des de l'Oficina del Delegat de Protecció de Dades, no, de TIC Salut i també des de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona tinguéssiu, no, la iniciativa d'impulsar aquesta eina. Perquè és veritat, no, que des de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades hi havia plantilles estàndards, però específiques, adaptades, no, a les necessitats de l'àmbit de salut, no hi eren. No? Llavors, un exercici que jo crec que era necessari, imprescindible, i que us hi poséssiu al capdavant realment és molt útil. Però a més, que aquesta eina, no, com comentàvem, es fes de manera que fos una eina útil, una eina àgil, intuïtiva, que fos planera, que fos molt completa, no? I que en definitiva facilités la tasca, no, de diferents responsables dels centres, els responsables del tractament de dades i que a més, i aquesta és una qüestió que pels que em coneixeu a mi m'obsessiona, no, que dotés d'alguna manera el sistema d'una eina amb la intenció d'homogeneitzar al màxim, no, la metodologia amb la que treballem, no? Som un ecosistema, som un país on cadascú fem coses i cadascú intentem trobar solucions a les necessitats que tenim i de vegades, o massa sovint, ens costa, no, buscar aquesta estandardització mínima que ens permeti compartir i treballar amb uns criteris comuns. I això també ho permetia aquesta eina. I per acabar, aquí com a nivell de reflexió, ho sabem tothom, no, que el futur, o més que futur, el present, no, de la recerca i innovació en salut passarà per la digitalització, per poder comptar amb un ús de dades personals molt diverses, no? Dades clíniques, dades genètiques, bioimatges, fins i tot mostres biològiques,
i que cada cop més hi haurà tecnologies emergents, no? Està de moda i és molt present, intel·ligència artificial, que requeriran un accés massiu a aquestes dades per poder desenvolupar els seus algoritmes. I totes aquestes noves tecnologies al final ens dotaran de més i millors eines per donar respostes a les necessitats de salut i de benestar de les persones, que és l'objectiu que jo sempre, no? Tot hauria de girar en la recerca i innovació en salut al voltant d'això. Però també és necessari i és imprescindible que aquesta evolució, es dugui a terme des del diàleg, des del consens social, des del respecte individual, garantint la intimitat, la privacitat i els criteris bioètics. I en resum, que evolucionem tecnològicament i no renunciem a aquesta evolució, però sense deixar de protegir les persones i els seus drets. I és per això que iniciatives com aquestes van en la bona línia d'avançar al mateix temps que construïm confiances en la pròpia societat. Així que, per acabar, bàsicament, agrair-vos, donar-vos moltes gràcies per la bona feina feta. Ha estat un plaer participar avui, seguir participant-hi, no? I podem compartir aquesta eina amb tot l'ecosistema, fer-ne la màxima difusió i agrair aquest acte de presentació per part de tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Fabregat. Moltes gràcies, senyor Fernández. A continuació, donarem pas a la següent taula. Ens endinsarem en els aspectes pràctics de la metodologia d'avaluació d'impacte. Si us plau, senyora Teresa Miquel, si us plau, doctora Etxier de Lecona, quan vulgueu. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tothom, director de la Fundació, representants de les altres institucions i especialment volia agrair al director de l'oficina del delegat de protecció de dades i a tot l'equip el treball fet. Avui és un dia important, almenys per mi, perquè gairebé un any, va ser el 17 de desembre de l'any passat, vàrem presentar la metodologia i l'eina públicament amb una formació que va ser online, com és ara, no? Aquesta situació de pandèmia que ens fa estar aïllats, i crec que a un any, no? Vista hem fet contribucions pràctiques, que és aquest l'objectiu, però primer cal agrair a les institucions i a les persones que la representen i sobretot als equips interdisciplinars tan necessaris avui. Avui m'acompanya Teresa Miquel, amb qui hem treballat força aquest any també en projectes europeus, i farem una presentació una mica teòrica perquè necessitem contextualitzar el que volem presentar des de la perspectiva pràctica i després analitzarem les aportacions des del punt de vista més pràctic i des de la perspectiva, en el seu cas, d'una delegada de protecció de dades, no? En el meu cas, en representació de l'acadèmia, crec que aquesta metodologia i aquesta eina que avui s'ha convertit en una plataforma digital, que era també l'esperit inicial, doncs, ha requerit i posa de manifest aquest treball, no? Des de l'acadèmia, el coneixement expert, el coneixement en un àmbit molt complicat, que és la recerca no només biomèdica, hi ha altres tipus, evidentment, de recerca, i en un àmbit tan delicat i tan necessari, que a més és una aposta política, no?, dels estats, que és la salut, que és un dels pilars europeus, com bé deien en la presentació inicial. Clar, el que és veritat és que tant com a recercaires i com, en particular en el meu cas, no?, com a directora d'un centre de recerca interdisciplinar, com a investigadora i com a membre i vocal de diferents comitès d'ètica de recerca, doncs, fa anys que ens trobem amb aquest buit. No tenim resposta pràctica per aplicar principis, per protegir drets i per analitzar adequadament aquesta recerca que cada cop és més dependent d'aquestes tecnologies emergents, de la seva convergència, i que el que fa és explotar dades personals, no només dades clíniques, dades sociodemogràfiques, que en el cas català, doncs, l'aposta sempre ha estat molt, molt pionera i, de fet, el que planteja és que tota aquesta acumulació de dades sigui, no?, explotada a fi de desenvolupar tractaments i intervencions. La pregunta ètica sempre és com ho fem, no? I no podem romandre, en el meu cas com a jurista, no?, que treballa en una facultat de medicina, que treballa en aquest context, la pregunta és molt bé, com ho fem? Si tu no estàs d'acord amb això, doncs digue'ns, no? Passar dels principis als procediments i a les metodologies. I en aquest sentit hem estat treballant amb un equip que no pot evitar tenir com a
mà d'obra, jo diria, però també com a reflexió conjunta a la participació d'enginyers, d'experts en ciència de les dades, perdó, i no només aquells que ens dediquem a l'anàlisi de les lleis i per suposat, a la vessant ètica. Llavors, fa un any vàrem presentar aquesta metodologia, i que després ha tingut molta aplicació pràctica, que va ser una aposta del delegat de protecció de dades d'aquí de la Fundació TIC Salut Social i en col·laboració amb nosaltres. Llavors, el resultat, com s'ha explicat, ha estat una metodologia i una eina que és àgil, que canvia les regles del joc i, sobretot, que dona resposta específica a les necessitats en l'àmbit de la salut, sobretot en recerca i especialment en innovació, on és un territori que no s'ha explorat i que planteja els majors reptes. Desenvolupament de sistemes d'intel·ligència artificial, aplicació del Big Data en la salut, imatge mèdica, etc. Quines són les aportacions d'aquesta eina? I això ho veurem ara en la perspectiva pràctica. Doncs permet una autoavaluació per detectar riscos, el que dèiem, no? La gestió dels riscos i la mitigació dels riscos en el tractament de dades. Però el que no voldria és que es veiés aquesta eina només com un tema de compliment de la normativa, de compliment del reglament, de la llei. No, és una visió holística que integra, a més, un estudi i una casuística i una pràctica de més de 25 anys treballant en l'àmbit de la recerca. Per tant, els aspectes ètics i també l'impacte d'aquests tractaments s'han incorporat. Podrem rebre crítiques en això, és a dir, ens hem de només centrar en aquella anàlisi dels tractaments de dades i la intimitat? Bueno, hem fet una aportació més oberta. I, com es deia abans, hem utilitzat i hem fet una eina amb un llenguatge planer, amb definicions i exemples, per identificar els sectors, perquè els sectors són diversos. I hem de reconèixer una qüestió que l'estàvem comentant abans. Nosaltres depenem de les grans tecnològiques, fonamentalment nord-americanes, per explotar dades. No tenim núvols propis encara que fa 30 anys que han fet aquesta història clínica que és magnífica, no?, i que incorpora tantes dades i que ha estat també una aposta política. Depenem de tercers que no han jugat mai al joc de la recerca biomèdica i que volen i que tenen un interès en accedir a aquestes dades i que nosaltres hem de posar els límits, nosaltres com a societat i, per suposat, les institucions. I permet descriure els tractaments un per un, què es farà, com es farà. Per tant, aquest, no?, cicle de vida de les dades es pot identificar. I aquest és un canvi, potser ho veieu una mica com titulars, però és un canvi. Per què? Per què es va fer aquest projecte? Per què varen fer aquestes sinergies? I crec que és important recordar-ho des del punt de vista del disseny i de la conceptualització del projecte. Perquè hi havia mancances que es van detectar directament relacionades amb la gestió dels riscos que es generen en aquests processos. I veiem, a més, que ha estat també l'anàlisi i una línia de recerca de l'Observatori des de fa temps, que el model d'avaluació de la recerca, i per tant l'investigador es troba amb unes mancances també molt fortes, és ineficaç en la societat digital. Encara, i aquesta és la contribució que nosaltres hem fet, encara estem pensant en l'assaig clínic, en el clàssic model de recerca i estem amb aquells paràmetres de la societat analògica que no encaixen en la societat digital. I això s'ha vist clarament quan ens hem enfrontat a fer avaluacions d'impacte seguint la normativa, treballant sense referents. Per tant, no només és una eina que ajuda al responsable dels tractaments, a l'investigador, aquella persona que té una iniciativa per desenvolupar un sistema d'intel·ligència artificial, sinó que també contribueix a ajudar als altres actors que han d'avaluar aquesta recerca, han d'avaluar i arribar a conclusions. I com dèiem, la contribució és que fem aquesta avaluació, fem aquesta aportació, per exemple, per apps de salut també, no només estem parlant, no?, de l'assaig clínic, d'altres recerques més complicades. I veiem com es reenvia tot a aquests comitès d'ètica de la recerca que estan demanant aquestes avaluacions però que ningú sap ni com fer-les ni com estandarditzar. I un missatge important que voldria donar des del principi, i per això estem aquí la Teresa i jo, és que cal treballar amb equips que abans treballaven de manera separada. És a dir, ara mateix el responsable del tractament, l'investigador, la persona que vol desenvolupar una tecnologia, que no només ha de ser recerca, podem parlar d'innovació pura i dura, ha de treballar directament amb el delegat de protecció de dades corresponent, perquè estem parlant de dades de salut. Després, la part de tecnologia i sistemes d'informació i comunicació, és a dir, aquelles persones que saben si les dades es codificaran, es pseudonimitzaran, què es farà amb les dades, han de treballar des del principi, i amb serveis legals de les institucions corresponents. I si és recerca biomèdica o si és recerca que hagi de passar per l'aprovació d'un comitè,
el comitè ha de saber del que s'està parlant i ha d'estar revisant els requisits. Aquesta col·laboració, aquestes sinergies que abans anaven per separat i que era bastant burocràtic el procés, donar-me un segell d'aval que el sistema està controlat, que el SAP està protegit, ja no serveix per res tot això. I aquesta ha estat la nostra aportació. Per què? Perquè la recerca ha canviat molt i això ho hem explicat, no?, en altres presentacions. Veiem el desenvolupament d'una vacuna, tothom ara està al cas, però no se sap ben bé com es fa tot això, però és la recerca aquesta clàssica que tenim al cap. Però ara, per exemple, es fan hackatons, que són desenvolupaments d'un algoritme per predir, patir una malaltia, melanoma o el que sigui. Després veiem que hi ha tot un seguit de projectes que han rebut un finançament brutal de la Comissió Europea, de la Unió Europea, per desenvolupar sistemes d'acompanyament a la gent gran. Hem treballat en el projecte Nestore, que és simplement un sistema d'acompanyament que es nodreix de dades. I veiem com ara la recerca, a més, es fa accedint a bases de dades. És a dir, hi ha empreses que coneixeu de genètica directa al consumidor, que un cas, no?, com el de GlaxoSmithKline, que va fer un acord milionari per tenir accés a aquesta base de dades, que no és perfecta, no està validada clínicament, però que conté molta informació i ben tractada es pot explotar molt bé, i anar a un hospital, fer una aliança amb un recercador de prestigi i començar a desenvolupar intervencions i tractaments. Per això serveix la nostra metodologia, la nostra eina, d'acord? I ja ha quedat clar que la dada personal és el patrimoni del nostre temps i l'hem de cuidar, perquè la dada personal té una protecció específica. Llavors, en resum, ajuda el responsable del tractament i els altres agents, permet analitzar el cicle de vida de les dades personals, i la incorporació i la innovació principal és que hem fet un apartat que és viu, és a dir, s'anirà avançant en això, que permet avaluar específicament intel·ligència artificial i altres tecnologies, per exemple, de caràcter genètic. Farem un exemple aquí, un cas d'ús, que és projectes europeus finançats per fer recerca bàsica, després recerca clínica, amb dades òmiques, és a dir, amb dades de pacients que tenen una malaltia i que tenim un perfil seu des del punt de vista genètic. I també incorporar mecanismes per a recollir el resultat de l'assessorament i la valoració del delegat de protecció de dades. En la meva experiència com a membre d'un comitè d'ètica en recerca, quan es demanaven aquestes avaluacions d'impacte, t'enviaven un document de Word, però que era impossible interpretar, i tothom podia dir la seva. I no hi havia una connexió entre els diferents apartats, ni hi havia una coherència. Això també és una altra aportació. Sí que és veritat que hem treballat des d'aquest referent de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, hem treballat molt amb les aportacions de l'Agència Espanyola i altres autoritats, i com s'ha dit, que no repetiré, la idea és homogenitzar i estandarditzar, perquè aquest és un altre problema en recerca i innovació, que cadascú fa la seva des de la bona voluntat, però no tenim criteris, i si no hi ha criteri, la gent diu, bueno, doncs anem tirant, i aquí no tenim un referent, per tant, l'avaluació que tu em donis pot arribar a ser arbitrària, i això és el que cal evitar. I la idea principal és fugir d'aquests processos burocràtics per començar a transitar cap a una governança digital on els delegats de protecció de dades tenen un paper fonamental, però també els responsables, no?, com a investigadors o com a propostes o iniciatives en innovació. Aquesta és la visió. Jo crec que hi ha moltes persones que ja estan familiaritzades, però altres no, i aquest és un canvi fonamental, perquè veieu que després la plataforma dona una altra visió, però aquí es pot veure una visió integral i com es pot fer l'anàlisi des del principi, des de la necessitat de fer una avaluació, fins al que deia abans el director, que és tenir una identificació dels riscos, com ho mitiguem, i un pla d'acció, que això mai s'havia vist. Ens quedaven sempre en una fase prèvia. No arribaven a la darrera part que té a veure amb els riscos, amb com implantem una gestió dels riscos i un pla, d'acord? Llavors, com s'ha dit, està en accés obert i veiem ara la diferència, no?, entre les plantilles clàssiques, que evidentment el coneixement ha sortit d'aquí i amb tota una experiència pràctica, però és completament diferent, no?, la idea i el plantejament. Clar, ha estat un procés de recerca, d'investigació, on hem estat mirant tot el que s'havia dit i totes les darreres intervencions d'autoritats europees, etc. I crec que és important tenir en compte, hi ha una part molt important, que és la part, diguem-ne, d'aportació conceptual, de treball acadèmic, però és veritat que aquesta eina també incorpora, pel que fa a la salut i en projectes de recerca i innovació, les darreres aportacions de la Comissió Europea per quan es presenten propostes de recerca i innovació.
si algú d'aquí d'aquesta sala ha fet investigació o ha estat líder d'algun projecte europeu, veurà que el primer que has demanat és que es faci una autoanàlisi, no?, d'on estàs i si compleixes els aspectes ètics i legals. I aquestes qüestions també han estat introduïdes per la part que té a veure amb caràcter general de la recerca i per la part que té a veure amb les aportacions de la Unió Europea sobre ètica i protecció de dades. I aquesta diferència és fonamental, és la ètica i la protecció de dades, no només el compliment de la normativa. Llavors nosaltres l'any passat vàrem fer un híbrid que va ser presentar, quan vàrem fer aquesta presentació pública, un cas fictici que el vàrem denominar Beaci i que era sobre medicina personalitzada amb malalties del fetge i en aquell moment es fixava en el tractament de dades de projectes de recerca en persones que ja heretava, és a dir, ja tenia cohorts prèvies que s'havien d'explotar per fer una gran base de dades i que en un segon estadi faria un assaig clínic. Això, clar, extraient informació de la realitat, dels projectes que nosaltres hem fet aquestes avaluacions. Era un híbrid per veure totes les possibilitats i després hi havia una segona part que era un desenvolupament d'un algoritme d'intel·ligència artificial. Aquesta casuística i aquesta anàlisi la tenen vostès a disposició en un vídeo que fa temps van penjar, no?, des de la Fundació, on analitzem totes les possibilitats que permet l'eina. Llavors, exemples de casos d'ús on nosaltres hem testejat, hem provat l'eina i la metodologia gairebé en temps real, no? I on la Teresa Miquel ha participat perquè el primer que es va fer és identificar i nomenar un delegat de protecció de dades seguint la normativa, que era el risc fonamental que la Unió Europea ens estava indicant. Aquest és un projecte molt complex, és dels més complexes en els que he participat jo en la meva vida com a investigadora, i és un projecte molt ambiciós que pretén contribuir des de l'enfocament de l'anàlisi de la informació genètica i des de un altre projecte que veureu, que és l'enfocament del microbioma, per millorar la situació del pacient. És mortal. Llavors, com predir aquesta malaltia i com intervenir. Llavors, és un projecte que, com sabeu, a nivell europeu intervenen gairebé 22 institucions, iniciativa pública i privada, amb totes les tensions, amb tots els interessos en accedir a les dades, amb totes, no?, els conflictes possibles. I és un projecte que, a més, és de llarga durada, com el següent que veureu. Aquests dos projectes, aquest es diu Decision, el seu acrònim, parlen d'aquesta malaltia, inclouen aquestes aproximacions i tenen una primera part que és l'explotació de dades i una segona part que és l'assaig clínic. Llavors, aquesta metodologia que hem utilitzat i que hem desenvolupat ens ha permès fer dues identificacions ben clares i separades del que serien els riscos d'aquesta primera part i d'aquesta segona part que és l'assaig clínic i una tercera part que seria la innovació que es genera dels resultats de la recerca. I això ha estat important perquè fins ara altres metodologies no permetien aquesta diferenciació. M'agradaria afegir aquí que aquesta eina ens permet no només fer una foto del moment, del primer moment, que va ser potser quan vam començar amb el projecte, no?, es va fer una primera foto de la situació del moment. Però com explicava l'Itziar, aquest projecte es va desenvolupant. I aquesta eina permet anar introduint en cada moment que és necessari, per exemple, si intervenen nous corresponsables o si intervenen no responsables, d'introduir aquests canvis i fer un nou anàlisi de la situació amb aquestes noves institucions que s'introdueixen o amb nous tractaments, no?, que s'introdueixen. I arribarà un moment, quan comencem amb l'assaig clínic, on s'haurà de fer un nou anàlisi de riscos, una nova avaluació d'impacte relativa concretament a l'assaig clínic. I aquesta eina et permet fer aquesta evolució. No has de tornar a començar de nou, no has d'utilitzar una nova plantilla, no has d'iniciar tot el procediment, sinó que et permet evolucionar en la mesura en què evoluciona el projecte. Jo crec que això és una de les dels elements fonamentals d'aquesta eina i que són realment importants. Sí, si vols, Teresa, projectem els tres projectes on hem treballat intensament i et passo la paraula a tu perquè comentis les aportacions i després jo acabo amb la darrera part, que aquest seria la part més pràctica. Aquest és el projecte Decision, com dèiem, i l'altre és aquest, que és l'enfocament del microbioma, que també hem fet l'avaluació d'impacte,
I hi ha un tercer que després s'ha utilitzat i que tu has treballat més intensament, que és el projecte Atango, que és també dintre de la mateixa malaltia desenvolupar noves teràpies. Llavors, aquestes serien les tres casuístiques on hem treballat més intensament pel que fa a la recerca biomèdica. Després parlarem d'aquesta part d'aplicacions de salut i aquesta part més de tecnologia digital, on també tenim exemples i quina ha estat la projecció de l'eina. Si vols, sí. Endavant. A veure, amb aquests tres projectes que explicava ara la Itziar, hem utilitzat la nova eina i la veritat és que ha funcionat molt bé. Com explicava ella, és una eina molt innovadora perquè és una eina que ja estableix la metodologia i està enfocada directament a temes de salut i a dades de salut. El que fa que ja tingui inclosos molts elements relacionats amb els temes de salut. Jo crec que el problema que existia fins ara és que moltes d'aquestes eines, que no eren exactament eines, tot això desapareix en certa manera i el que permet l'eina és que tu vagis introduint totes les dades a mesura que tu les vas coneixent i que incorporis, per exemple, els diferents protagonistes d'aquell projecte. No? Els projectes de salut, especialment els assajos clínics, tenen com intervinents o bé els responsables, o bé els corresponsables del tractament, o bé els encarregats del tractament, que són tres figures que contempla el Reglament General de Protecció de Dades, però que en termes generals no s'utilitzen. I és especialment als assajos clínics i amb els projectes de recerca on es fa més, on s'ha vist que l'element que té més sentit és el de corresponsable del tractament. Uh-huh. Doncs aquesta eina ja incorpora aquestes figures, no? Ja et pregunta i ja et deixa incorporar la figura de l'encarregat, la figura del responsable i la figura del corresponsable. Uh-huh. Que moltes eines que jo he utilitzat abans, doncs aquesta figura no està ni contemplada, amb la qual ja et crea un problema a l'hora d'establir rols i responsabilitats. No? És un dels elements que jo m'he trobat justament amb aquests tres projectes, que la majoria dels casos les persones que intervenen, bueno, les institucions que intervenen, no són responsables independents, són corresponsables del tractament, perquè totes elles participen d'una forma o altra en la decisió dels mitjans i dels medis i de la finalitat del tractament, és a dir, del projecte d'investigació o del projecte clínic que es tracti. No? Altre dels elements que són importants és que ajuda en el tema de les mesures de seguretat. Perquè en funció del projecte i atenent al que s'inclogui o a les dades que tu vagis incorporant a l'eina, et determina quines són les mesures mínimes de seguretat que s'han d'incorporar en aquell projecte. Uh-huh. A diferència de les altres eines, el que m'he trobat jo és que al final tu havies d'establir quines eren les mesures de seguretat, però nosaltres, ni els investigadors, ni els DPDs, ni els advocats en general, som especialistes en mesures de seguretat, no som especialistes en ciberseguretat, el que ens obligava al final a fer un esforç d'establir o haver de parlar amb els equips, amb els departaments d'informàtica, amb els departaments de ciberseguretat, amb el CISO, per establir les mesures. No? Mesures que molts cops són molt complexes perquè van més enllà del coneixement bàsic que té un advocat o que té un delegat de protecció de dades. Aquesta eina incorpora aquestes mesures de seguretat, és a dir, que en funció del que tu li vagis dient a l'eina, en funció del que tu vagis incorporant, et diu quines són aquestes mesures mínimes que sí o sí ha de complir aquell projecte. Almenys ja tens una base, després tu incorporaràs totes aquelles altres que consideris que siguin necessàries, perquè molts cops no ens quedem amb el bàsic, no? Pretenem establir tot el que sigui possible que ajudi a millorar la seguretat de les dades personals, però almenys tu tens una base mínima que saps que complint allò estàs complint el que t'exigeix la llei. No? Això no passava en les altres eines i això per nosaltres ha sigut molt important perquè moltes vegades és veritat que treballem amb equips multidisciplinars, però a vegades no tens aquella persona en aquell moment, no? O estàs en un moment molt previ del projecte i encara no s'han establert quins són o quins seran els equips, doncs aquest tipus de, tal com està enfocada l'eina, et permet
que des de l'equip d'investigació el data manager, la persona que porta el tema de dades i el DPD puguin anar avançant amb l'avaluació d'impacte. No? Aquest han sigut un dels elements que més hem vist amb aquesta eina. I un altre element també molt important és que com l'eina està enfocada en temes de salut i en temes d'assajos clínics, ja incorpora molts cops documentació necessària, imprescindible, dels assajos clínics. No? Et fa referència doncs, al data management plan, et fa referència al protocol, que és bàsic, et fa referència als MTAs o als DTAs, al consentiment informat en cas de pacients, el qual també doncs, t'ajuda a avançar en el projecte, perquè a vegades doncs, no tens massa clar quin, per un advocat, parlo ara, o per un DPD, quins són els documents bàsics, fonamentals, necessaris per portar a terme un assaig clínic. Perquè al final els advocats som advocats, no tenim coneixement de totes les coses, no? Estudiem molt, però tenim un límit. Clar, si ja t'ho incorporen, et facilita molt la feina. I aquest és un altre dels elements que hem vist doncs, que estan integrats dintre de l'eina. No? I per últim, un altre punt que he vist també que és molt important és que tot està molt automatitzat. No? Altres eines són, com us deia, meres plantilles o documents que no incorporaven gaire cosa. Aquesta eina jo crec que el que té és que té elements automatitzats i procedimentats que t'obliguen a anar cap a un lloc si introdueixes determinat tipus d'informació o dada. És a dir, que allò que pogués ser incompatible no t'ho deixa fer. En canvi, quan tu tens una plantilla on només tu omples, doncs tu vas posant i potser tot el que estàs posant és incompatible una cosa amb l'altra. Sí. Això el que aquí això t'ho impedeix. No? Si tu dius que són corresponsables, per exemple, del tractament, hi ha elements que ja desapareixen de l'eina i que ja no et deixarà incorporar perquè ha considerat que si són corresponsables aquells s'han cabuda. I això és molt important perquè l'eina no només l'utilitza el delegat de protecció de dades, que potser és més coneixedor, però també l'utilitzen les persones del projecte, que potser no tenen tant coneixement dels temes legals o de les obligacions en matèria de protecció de dades. Doncs ja els hi obre el camí, no? Ja els hi permet anar dirigint el funcionament. Jo crec que aquestes, potser he dit masses coses, no sé no. Si he explicat massa, no? Però és tot el que hem anat veient amb la utilització de l'eina en diferents projectes i com deia la ITSIAR, doncs, aquests són bàsics i molt importants perquè són a nivell europeu, però també l'hem utilitzat amb altres projectes més petitons. No? Sí, moltes gràcies. Jo crec que ha quedat clar, no?, que és un canvi radical en la manera de procedir i d'avaluar. I ara passaríem en la darrera part de la presentació a explicar la projecció que ha tingut més enllà d'aquests projectes. I el que voldria comentar és que, per exemple, i això ve també de la informació proporcionada per l'oficina del delegat, ara s'ha publicat la nova normativa sobre estudis observacionals en medicaments i aquesta eina ha estat incorporada com a referent. Això també és un, jo crec que un moment històric, no? Perquè no s'havien indicat mai referents des del punt de vista procedimental i pràctic i la pròpia Agència Espanyola del Medicament i Productes Sanitaris, que és la que regula en definitiva i controla la recerca, doncs, una de les principals, no? institucions que ho fa, doncs ja ha determinat que cal fer avaluacions d'impacte i que hi ha unes metodologies a disposició que es poden utilitzar. Faig èmfasi en aquest cal fer, perquè moltes vegades, si no queden clar ni les regles ni els procediments, doncs es deixa marge per dir no cal fer-la o no estem en aquesta situació. Ens hem d'enfrontar aquesta realitat que és obligatòria i que, des del punt de vista jurídic, no, aquí estem les dues en el mateix lloc, des de la perspectiva del dret, una normativa que és de 2018, doncs és bastant jove, no? Però clar, cal implementar-la i a més és que és una obligació no només legal sinó ètica des del punt de vista de l'anàlisi dels comitès d'ètica i dels processos d'avaluació. Home, aquest és una projecció i un impacte crec que important i rellevant i que marcarà un precedent i que jo crec que
cada cop més es va fent palesa aquesta necessitat i es va incorporant en els processos d'innovació i de recerca. Llavors, també tenim constància de que la Societat Espanyola d'Informàtica de la Salut, no, té en compte aquesta eina, alguns dels principals actors l'han utilitzat. Després, només publicar-la, recordo l'any passat, que molts investigadors principals de diferents comunitats, de diferents grups i institucions de recerca, tant pública com privada, van contactar demanant l'accés si aquesta eina estaria disponible en anglès, que després es va traduir i es va posar també a disposició en anglès, perquè volien utilitzar-la per projectes europeus, perquè hi ha un altre missatge que és important i rellevant. La Unió Europea, el primer que està fent ara quan et concedeix un projecte de recerca és demanar-te l'avaluació d'impacte. El primer famós deliverable, l'entregable aquest, és: tens un delegat de protecció de dades perquè tractes dades de salut, ho tens controlat, la següent acció és fes una avaluació i cal pujar-la, i quan puges un document a la base de dades de la Unió, és que de la Unió Europea, és que t'estàs, no, ficant en el que és més complicat, que és dir, he fet això i queda constància, i a més t'hi jugues els fons, no, els fons concedits. Sí, perquè a més les revisen, vull dir, no es queden allà com un tic, no, de que s'ha fet, no? Entren a valorar-ho. Sí, de fet hem vist aquesta evolució des de projectes que estaven concedits des de 2017-2018, que ho deixaven per final, ara mateix és el primer que et demana. Després també, per exemple, institucions de recerca molt prestigioses i sobretot centrades en el disseny de nous dispositius, no? El que seria tecnologia més innovadora, com el Politécnico de Milano, amb qui hem treballat també, doncs s'han interessat per aquesta eina, han demanat utilitzar-la, i altres grups de referència en el meu àmbit bioètic, que seria la Càtedra de Dret i Genoma Humano de la Universitat del País Basco i de la Universitat de Deusto, l'estan utilitzant també. I ens consta que altres comunitats autònomes enfront la necessitat d'avaluar propostes, que no només és aquest tipus d'enfocament de recerca i innovació, sinó de la creació i desenvolupament d'infraestructures digitals, en plena pandèmia ha estat, no?, un dels temes, com ho fem, doncs l'estan utilitzant i tenim no, molt bones perspectives. Sí, sí. Aquest és el darrer projecte que mencionarem ràpidament, perquè ja hem d'anar tancant, que seria aquest projecte Nestore, que va començar l'any 2017 i ara ja ha acabat, on també es feia palesa la necessitat de fer avaluacions d'impacte per desenvolupament d'aquesta tecnologia que acompanya les persones, que no és un dispositiu mèdic, però que el que fa és determinar patrons de comportament, no, per enviar alertes, per avançar cap a aquesta medicina no personalitzada, perquè no és tan medicina personalitzada, però aquest envelliment actiu i saludable, que és un dels pilars de la Unió Europea. I res més, moltíssimes gràcies per la seva atenció, un plaer, i com dic, estem orgullosos i molt contents d'haver en vista presentar resultats, i esperem que sigui d'interès i que sigui sobretot molt útil per tot el sistema en aquesta aposta pionera des del delegat de Protecció de Dades i la Fundació. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, doctora de Lecuona. Moltes gràcies, senyora Teresa Miquel. A continuació passarem a presentar la part més pràctica amb la senyora Paula Subies i el senyor Oriol Castanyo. Si us plau, quan vulgueu. Hola a tots, gràcies per tenir l'oportunitat d'estar aquí i poder explicar tota la feina en la que hem estat treballant en l'últim any. Bé, doncs jo soc aquí present i la plataforma web IPD en Salut, i primer voldria començar donant resposta a la gran pregunta: per què una plataforma IPD en Salut? Crec que després de les xerrades que ja hem escoltat ja tenim prou arguments com per defendre aquesta necessitat, però voldria parlar també de l'enfoc que es dona des de l'Agència de Protecció de Dades Catalana. Des d'aquesta associació es parla de que la realització d'una APD ha de seguir un procés sistemàtic, objectiu, repetible i comparable.
Com bé molts dels anteriors ponents han anomenat, això és important per tenir una eina homogeneïtzada que asseguri un procés estàndard, no només de cara a l'avaluació, com ja s'ha comentat, sinó també per assegurar que a l'hora d'emplenar aquesta IPD totes les dimensions que són necessàries estan incloses. Si tenim un procediment estàndard, ja tenim la forma o tenim una visió holística, no?, que asseguri que totes les dimensions necessàries estan incloses. Llavors, per aquest motiu, l'EPDCAT proposa una metodologia estructurada en 6 fases diferents. Aquestes, la primera d'aquestes és l'anàlisi prèvia, és a dir, avaluar si cal fer una IPD. Aquest moment és important, no només en els casos que sí que calgui fer aquesta IPD, sinó també en els casos que no, i és important incloure aquesta informació en tot el cicle d'aquesta avaluació per tal d'entendre quins són els motius que et porten a una valoració positiva o negativa. La segona fase és la descripció sistemàtica del tractament. És rellevant no només per entendre què es farà, sinó també per entendre el context on aquest tractament es durà a terme. Llavors, això és rellevant per entendre quins seran els riscos que es derivaran del tractament. La tercera fase és l'avaluació de la necessitat i la proporcionalitat. Aquest punt és de vital importància, ja que tots els tractaments tenen una finalitat concreta i no sempre el plantejament podríem dir que és el més adient. Llavors és important entendre què es vol aconseguir per saber si el mecanisme o les metodologies proposades són les més adients per aquesta situació. La quarta fase parla de la gestió dels riscos en la seguretat de les dades. Aquest punt és el que està relacionat amb els drets i les llibertats de les persones, perquè els drets i les llibertats es poden veure afectats per certes vulnerabilitats a la seguretat de les dades, i fer aquesta gestió dels riscos de forma preventiva ens ajuda a minimitzar aquests possibles riscos. La cinquena fase és la documentació i la implantació. El resultat de la IPD acostuma a ser un document, no?, que descriu totes les anàlisis que s'han fet, que inclouen els punts anteriors. Ara bé, hi ha certes mesures que es deriven per tal de mitigar aquests riscos, i és important que aquestes quedin reflectades, que quedin documentades i que puguem fer un seguiment per tal de veure si realment són efectives i com s'han implementat. L'últim punt, òbviament, després d'aquest argument, parla del monitoratge i la revisió. És important, no?, poder fer aquest seguiment i poder revisar de forma contínua si aquestes mesures són efectives o no i com s'han implantat, per tal de poder estimar si els riscos són els mínims que podem acceptar. Llavors, aquestes justifiquen o ens donen a entendre, no?, aquesta visió general de la IPD, però com ho fem? Doncs ara mateix ens trobem en la situació que no hi ha cap eina al mercat que permeti fer el seguiment de les 6 fases. No hi ha cap que permeti un seguiment sistemàtic, objectiu, repetible i comparable, i que estigui centrat en el sistema de recerca i innovació en salut. A la imatge que mostrem a la diapositiva es veuen que hi ha diferents cercles que acompanyen les fases. Aquests cercles parlen o volen reflectir quin és l'assoliment de completud d'aquestes fases en les diferents eines que hi ha disponibles. Com veiem, les primeres, diguem, que estan més tractades amb més profunditat, però com més avancem en el cicle de la IPD, veiem que el focus es perd. Ja no hi ha, per exemple, no existeix cap eina que permeti un monitoratge i una revisió de totes les accions que relacionin els riscos amb el perquè i l'evolució d'aquestes mesures implantades. De fet, ens trobem o hem escoltat moltes queixes en relació a les eines actuals. Es diu que no hi ha una visió holística de tot el tractament o de tot el procés al llarg de la IPD. També es diu que la part de riscos i controls no està desconnectada de la IPD, que no s'entén què cal fer ni per què. Que no es cobreixen tractaments d'intel·ligència artificial, com ja s'ha anomenat abans, això és molt important en el moment que ens trobem, en què les tecnologies emergents tenen tant d'importància ara mateix. Que no es poden fer seguiment de les tasques a les que el responsable se compromet per assegurar un risc residual acceptable. I l'últim és que no es cobreix la casuística de recerca i innovació en salut, que és rellevant al moment que aquestes dades estan considerades dades especials per defecte. Llavors, això ens porta a l'eina i a la metodologia que es va presentar l'any passat i que aquest any es presenta a l'evolució. Aquest projecte es va plantejar amb una estratègia de MVP, començant per una eina basada en Excel, per tal de posar a prova la metodologia plantejada. Llavors, aquesta eina tenia un contingut específic en salut, facilitava l'ús, com ja hem comentat, per diferents casos d'ús i pel que es deriva d'aquesta, i ajuda a la presa de decisions de forma proactiva.
Això, però, té certes limitacions i per aquest motiu es va desenvolupar una plataforma web. Aquesta plataforma web té diverses virtuts, una d'elles és que tenim una versió única oficial, és a dir, que per fi ens lliurem de treballar amb Excel, versió 1, versió 2, versió 3, tenim un lloc que sempre conté la versió més actualitzada, on tots podem treballar. Aquest també assegura un portal de comunicació i col·laboració, és a dir, no només ens permet treballar de forma col·laborativa amb les persones que formin part del mateix equip, sinó que també ens permet col·laborar amb les persones que també tenen una funció dins de l'avaluació d'aquest projecte, és a dir, tant amb les persones que tenen un rol de revisió o també d'avaluació, tot queda condensat dins de la mateixa aplicació. El tercer punt que volem destacar és que aquesta plataforma crea un repositori únic d'informes d'IPDs. Això vol dir que no només tenim l'informe, diguem, la visió més clara, forma responent a totes les preguntes i tot plegat, sinó que també inclou tota la documentació annexada, és a dir, tenim un lloc únic on ens podem trobar tota la informació que està relacionada amb el projecte que estem avaluant. I una evolució potencial d'aquesta plataforma web podria incloure un mòdul d'analítica que fes una anàlisi de les respostes dels projectes, que facilités una certificació i una auditoria per tal d'anar un pas més enllà a l'homogeneïtzació d'aquest procés i convertir-ho en un estàndard. Llavors, per entendre on estem ara, anem a parlar una mica, una recopilació molt breu, perquè ja hem fet bastant d'introducció sobre això, d'on venim. Doncs aquest projecte, com havíem comentat, es va presentar gairebé fa un any. És un projecte proposat per la Fundació TIC Salut Social, que va ser en col·laboració i liderat per l'Observatori de Bioètica i Dret. Com ja heu vist, feia aquesta pinta. Aquí ja veieu que ja es permet una visió general de quin és tot del procés de l'avaluació d'impacte de protecció de dades. I aquest tenia certs avantatges, no? Com ja hem comentat, tenim el contingut específic en salut, es permet una autoavaluació i també ajuda en la presa de decisions. L'impacte d'aquest, també ja el coneixem, no? Que s'utilitza en diferents departaments de salut de diferents comunitats autònomes, l'Associació Espanyola de Medicamento i Productos Sanitarios, també diferents projectes europeus de l'Horizon 2020, despatxos d'advocats i també centres d'investigació i comitès d'ètica de la investigació. En el cas que vulgueu-li donar un cop d'ull, trobareu enllaços a la web de la Fundació TIC Salut Social, així com a l'Observatori de Bioètica i Dret. Ara bé, on estem? Doncs aquest any hem estat treballant en el disseny, el desenvolupament i la implantació de la plataforma digital per a IPDs. Aquest altre cop és un projecte per la Fundació de TIC Salut Social i es tracta d'una evolució tecnològica de la metodologia que ja teníem per a l'IPD. Aquesta ara és una plataforma online que supera les mancances que tenia l'Excel, com eren la gestió i manteniment de diverses versions per correccions i millores, la capacitat multidioma, les possibilitats de treball col·laboratiu, i així com l'intercanvi de fitxers i annexos a través de correu o carpetes compartides. Com he comentat, aquests són els tres punts que creiem que són les tres grans fortaleses de l'aplicació i de la plataforma d'IPD. El primer no només implica que tenir una versió única oficial no només implica que a la pàgina web sempre estarà tot actualitzat, sinó que també ens facilita treballar en local. Si podem treballar de forma anònima, podem treballar com a usuari registrat, convidat, tenim diferents opcions que permeten aquesta feina. També podem desar la feina i podem exportar-la com a PDF, és a dir, tenim forma de promoure aquest treball col·laboratiu. Que parlàvem abans, no?, del portal de comunicació i col·laboració, inclou el treball de diferents perfils dins de l'emplenament d'aquest informe, així com la revisió, la validació i la comunicació entre els diferents actors implicats. I per últim, el repositori únic d'informes IPD no només és la base de dades centralitzada, com he comentat, sinó que també tenim una estructura que permet fer una gestió a nivell d'entitat. Per exemple, si ens situem en el cas de la Fundació TIC Salut, d'aquesta hi ha diferents entitats associades, no? I que cadascuna d'aquestes entitats podria tenir el seu ecosistema local sense interferir amb altres entitats, de manera que, diguem que es manté la independència d'aquestes entitats. I per últim, tenim una gestió d'accessos que preserva la confidencialitat entre les diferents entitats. Bueno, així com també entre els diferents usuaris que participen, que treballen amb aquesta plataforma. Bé, doncs ara, si us sembla bé, passarem de la teoria a la pràctica. Llavors,
Vale. Ui, m'he saltat. Disculpeu. Aquesta és la pàgina inicial de la plataforma IPD. Llavors, com veieu, tenim l'opció d'entrar com a usuari registrat, així com entrar com a usuari convidat en cas que no tinguem cap compte. Llavors, per explorar les diferents opcions que tenim, us faré una presentació en els dos escenaris. Primer entrarem com a usuari convidat, llavors veiem que tinc la funcionalitat d'uns informes d'avaluació, que no en tinc cap, llavors això apareix buit, i com a usuari convidat només puc tancar sessió en cas que així ho desitgés. Llavors, anem a crear un informe per veure què passaria. Llavors, anem a activar un informe anomenat Salvany. Ui, disculpeu. Com hem dit, tenim una té la capacitat multidioma en anglès, espanyol i català. En aquest cas ho farem mateix en català. Llavors, el crear següent pas, el que estic fent és estic creant aquest informe que es registra a la base de dades de la plataforma i el seu un usuari registrat s'està guardant en el caix de la meva sessió. De manera que si jo tanco i torno a entrar, aquest informe hauria de prevaldre, a no ser que ho borri el caix o borri la meva sessió. Llavors, un cop entro, o sigui, un cop es crea aquest informe, apareixen totes les diferents fases que, com he comentat abans, formen part de l'IPD. Llavors, ens centrem en la primera per entendre què és el que estem veient i després ja anem amb més detall. Aquesta primera fase parla de la necessitat de fer una IPD. Com veieu, està marcat de color blau, que vol dir que estic en treball, estic en procés i encara no hi ha cap risc assignat, i aquí puc veure les diferents subseccions que formen aquest apartat. Si comencem, veiem que tinc informació del projecte. Em demana un resum, en aquest cas posaré una paraula per veure simplement què passa, i veiem que automàticament s'embarca que el risc és verd, s'embarca de color verd, això vol dir que no hi ha cap risc associat, i aquest és el codi de colors que permet el que parlàvem abans d'aquesta responsabilitat proactiva. En aquest cas, escriure un resum del projecte no té cap risc associat, llavors no hi ha relacionat, però sí que hi ha altres casos on podem veure això. Per exemple, si parlem de la necessitat de fer una IPD, ens trobem que hi ha un apartat de supòsits d'exempció i més endavant tenim un indicador de potencial al risc alt i la conclusió. Això el que ens indica, o la lògica que hi ha darrere, ens parla de que si en cas que ens trobéssim que hi ha algun supòsit d'exempció, no serà necessari emplenar l'IPD i llavors no caldrà que indiquem quins són els riscos associats perquè tindrem un supòsit d'exempció que, tal com diu el seu nom, ens fa com a exempts d'aquesta necessitat. Llavors, anem a provar el primer cas en el que es parla de que el tractament té naturalesa, abast, context i finalitat, semblant un altre tractament pel qual ja s'ha efectuat una IPD. Si diguéssim que sí, com veieu, se'ns marca un color, aquesta barra de colors ens marca de color groc, indicant que hi ha un risc associat, i de sobte ens ha aparegut una sèrie de caixes que, per exemple, ens demanen que adjuntem una IPD prèvia, així com l'informe favorable del Comitè d'Ètica de Recerca corresponent. Com veieu, aquest risc ens està alertant que hi ha alguna cosa al que hem de prestar atenció. Això el que vol dir és que jo puc dir que té aquest tractament d'una naturalesa similar a algú que ja ha passat, però ho he de demostrar. És per aquest motiu que em demanen documents que justifiquin el que jo acabo de dir. Aquest és un exemple de com l'eina ens guia a través de tota aquesta narrativa, no?, que explica el per què o per què no cal fer certes coses. Llavors, aquesta és la idea general i ara... Com veieu, si tanco i he tornat a obrir, com a usuari convidat, torno a veure l'informe que ja tenia aquí. Ara, per veure les diferències, entraré com a un usuari registrat. Vale. I llavors, com veieu, la visualització que ara veig és més completa que la d'abans. Ara, com abans, em trobo amb la pestanya d'informes d'avaluació, ara m'apareix un panell de control i de sobte jo tinc un perfil. Això inclou les dades mínimes que necessitem per identificar una persona. I després, si fem algú similar al que hem fet abans, anem a crear un informe d'avaluació. Ara m'apareixen més caselles de les que m'apareixien abans. En particular, m'apareix l'opció d'entitat, coactors, revisors i avaluadors. Si aquí fes algú similar, ara ho podria fer en espanyol,
L'entitat, jo estic assignada a l'entitat TICSalut, llavors si escollís aquesta, veuria que hi ha cert comportament després. Per entendre la diferència, veiem que si jo ara mateix clico als coautors no tinc a ningú, o sigui, no tinc a ningú relacionat, perquè com no estic vinculant aquest informe a cap entitat, no tinc accés a conèixer informació de ningú ni de cap entitat. Al moment que jo indico que jo pertanyo a TICSalut, de sobte, com a coactors, tinc una llista de persones que també estan relacionades amb aquesta entitat. Aquest és un exemple dels permisos d'accés dels que parlàvem abans per salvaguardar la protecció de les dades. Llavors, anem a un cas que ja tenia preparat. Com ha comentat la doctora de Lecuona, l'any passat vam treballar amb l'exemple d'EACI, hem tornat a fer el mateix, per als que ja estiguéssiu aquí presents tinguéssim una idea del que podia anar. Llavors, anem primer a veure el detall d'aquest informe. Aquest informe, aquí es pot visualitzar de forma general. Podem veure que tinc l'opció de descarregar un PDF, puc veure diferents visualitzacions i puc editar. En aquest cas, jo sóc l'editora, llavors jo tinc el rol d'editar, tenim Enric Armàs, que és el revisor, i l'Oriol Castanyo, que és l'avaluador. Llavors aquí podem veure les diferents fases del projecte. En aquest cas, com ja us ho comentava, ja el tenia preparat, llavors està tot emplenat i ple de riscos, com podeu veure. I també tenim una visió del pla de controls, és a dir, d'aquelles accions que, com comentava la Teresa, no, que ens faciliten l'efectuació o el disseny i l'efectuació de mesures per tot la mitigar els riscos detectats. Doncs anem, per exemple, a la secció 1 per entendre més les funcionalitats amb les que treballem. La secció 1 ens parla de la descripció del tractament. Aquí és el lloc on incloem tota la informació relacionada amb aquest tractament i parlem, diguem, com que assentem les bases per tal de després tenir tota la informació necessària amb els processos que desenvolupem. Llavors, per exemple, aquí al principi és la descripció del tractament, enllaços. Per exemple, en aquest cas ens trobem que tenim el flux de dades. En el cas que jo cliqués, mostra el flux de dades que hi ha ajuntat. Això és molt important en el sentit que ara tinc tota la informació integrada. És en un sol lloc, ho tinc tot. Llavors, de la mateixa manera, aquí tinc un altre document que és l'Arcopol. Aleshores, en aquest cas, aquest punt ens demanen quins són els actors que intervenen en el tractament. Podeu veure que hi ha quatre entitats que hem introduït, que tenim diferent informació, no? Com el nom de la persona, el càrrec, la funció, el rol de tractament de les dades, així com els processos en els que intervé. Com veieu, aquí he posat que tinc un corresponsable i automàticament se'm genera aquestes caselles que em demanen informació per justificar la validesa o la legalitat d'aquesta relació. Llavors aquí se'm demana l'acord de corresponsabilitat, que com veieu hem indicat que no el tinc. Si hagués indicat que sí, doncs em demanaria adjuntar-lo i em diria bé, si ja l'has adjuntat, tot bé. En el cas que indiqui que encara no el tinc, em demana quina és la data de signatura de clàusules i se'm deriva un risc associat. Això vol dir que fins que no tingui l'acord de responsabilitat estic assumint sense risc, perquè hi ha coses que encara no estan ben regulades internament. Aleshores, tenim aquestes quatre entitats que tenim detectades i ara, per fer un exemple, passarem a la part dels processos de tractament. Aquí un altre punt important que creiem que és un valor afegit és que facilitem l'entrada ordenada dels diferents tipus de tractament. Això ajuda a, com sé que comentava abans, però aquesta homogenització d'introducció de les dades que facilita que no t'oblidis de res del que s'ha de fer. Llavors això cobreix les diferents fases de tractaments de dades i assegura que tot es té en compte. Llavors, per fer-vos un exemple, ara podeu veure que transferències internacionals de dades no en tinc res, perquè no hi ha cap procés no hi ha cap tipus de tractament que inclogui la comunicació internacional. Anem a veure què passa si canvio això. Si jo escullo un tipus de tractament que inclogui la transferència internacional, aquí posaré valors sense sentit per tal de facilitar, per fer-ho més a més. Llavors, ara he introduït aquesta transferència internacional i de sobte
a la part d'interferències internacionals de dades, m'afegeix que és necessari que introdueixi valors d'aquesta taula. Llavors, aquest és un altre exemple de com, en funció, com comentava la Teresa, no? Que en funció de les respostes que tu vagis donant, la plataforma acciona o deshabilita certes funcionalitats per tal que l'investigador, la persona que estigui emplenant aquesta IPD, es centri només en les coses que són rellevants pel projecte segons la informació que està emplenant. Llavors, en aquest cas particular, imaginem que fem la transferència de dades genètiques, razón podem posar que és l'expertesa de l'entitat, i aquí tenim un desplegable que inclou només les entitats que abans he definit. Llavors, aquesta també és una manera d'assegurar-nos de que tot el contingut que hi hagi a la plataforma està inclòs en si mateix. És a dir, que en el cas que jo ara et digués que aquesta transferència es fa a través d'altres entitats que no formen part, estic obligat a definir-ho a la taula d'actors. Això ens assegura que la visió holística de tot el procés es manté sempre. Llavors, imaginem-nos, ara triaré diverses, aquest desplegable que tenim de diferents països involucrats permet també la identificació de si hi ha països que tenen certes característiques particulars, no? Com seria, no sé, per exemple, els Estats Units o Suïssa, que tenen certes regulacions diferents que habilitin altres caselles que faciliten l'annexació de la documentació rellevant. Llavors, ara imaginem-nos que doncs, bueno, tenim un altre projecte on això no forma part, el podem treure. Òbviament ens segueix requerint que això és necessari perquè tenim això, tenim aquesta indicació del tipus de tractament de transferència internacional, però en cas que ho eliminem, la lògica ens desapareix. És a dir, aquesta, com bé deia Teresa abans, la plataforma accepta o està adequada per tal de poder utilitzar-la durant totes les fases del projecte, des del disseny, el desenvolupament, fins i tot quan està en la fase d'implementació. Bé, llavors, una altra part que volia ensenyar-vos és aquesta, mentre carrego això. Ai, disculpeu. Vale, ara us ensenyaré la part de riscos, des de la seva detecció fins a la seva mitigació. En aquest cas, estem a la pestanya, a la secció que parla de riscos a la seguretat de les dades. Aquí ens demana fer una valoració de l'impacte inicial en les diferents propietats de seguretat que contemplem, que són la confidencialitat, l'integritat i la disponibilitat, i tot això calcula l'impacte del sistema. Llavors, en funció de les respostes que es donin aquí per calcular l'impacte inicial, que tenim diferents nivells de risc, d'impacte, perdona, i en funció d'unes respostes que es donin per estimar la probabilitat inicial, que parlen des de, o sigui, parlen o el que busquen és entendre quin és el context de seguretat de les dades d'aquest projecte, des de si es connecten al sistema, si els sistemes de tractament estan connectats a sistemes externs o si es permet l'accés de dispositius externs a sistemes propis, o fins i tot seguretat de l'edifici o coses així, amb tota aquesta informació que es van planant, es calcula quin és el nombre total de respostes afirmatives i tot això facilita un càlcul automàtic de la probabilitat inicial estimada i que deriva en el risc inicial. Llavors, en funció de totes aquestes variables i seguint codis estàndards, com en aquest cas parlem del Esquema Nacional de Seguretat, l'ENS, el que acabem fent és llistar, és a dir, si jo ara amb tota aquesta informació determino els controls de seguretat, m'he adelantat i he carregat la pàgina aquí, ens trobem que tenim aquesta llista de pla de controls. Llavors, aquesta llista de pla de controls es genera de forma automàtica en funció de les respostes que he donat anteriorment. Això és molt important perquè t'ajuda a no tenir una expertesa en tots els àmbits que estan relacionats amb el teu desenvolupament, sinó que i tant que és necessari, de fet és vital, treballar amb persones de diferents perfils per tal d'emplenar aquesta IPD de forma completa i de forma adequada, però
ja de forma proactiva et suggereix certs controls, certes mesures de mitigació d'aquests riscos que pots començar a implementar. Llavors, com a exemple, utilitzem aquest, veiem que tenim aquest pla de control que es categoritza com a, dins del marc organitzatiu, és una política de seguretat i aquí ens explica quines són les característiques o quines són les especificacions que hem d'adoptar per tal de mitigar el risc aquest que hem derivat. Llavors, les següents caselles faciliten indicar l'estat d'aquest pla de control, així com la seva evolució. És a dir, podem indicar si està, bueno, en quina fase de desenvolupament estem, veure quina és la data de planificació d'aquesta tasca o de la implantació d'aquest control, assignar una persona responsable i després escriure observacions al voltant. Això fa que les fases que comentàvem al principi, que incloïa aquest seguiment i control de riscos, estigui integrat en tot el procés. Llavors, per tal de veure el flow complet, anem a veure com en aquest cas ja teníem l'informe enllestit, ens trobem, anem a la pàgina final que ens diu ja has acabat de complimentar l'informe, ja el pots passar a revisió. Llavors, el passaré a revisió. Vale, llavors, en aquest cas tenia el Ricard com a avaluador, llavors ara faré desdoblament de personalitat i entraré com el Ricard un moment. Llavors ara... Ai, perdoneu, volia anar aquí. Vale. Llavors, ara estic en el perfil del Ricard, veig que aquest informe està en fase de revisió i jo sóc el revisor. Llavors, què puc fer? Doncs puc anar, vaig a veure el detall d'aquest informe, que és la pestanya que veia abans, i vaig a entrar-me un altre cop, bueno, podria una altra pestanya, per veure què és el que l'editora, en aquest cas jo, he emplenat. Llavors, com a revisor, veig les respostes que jo he donat a les seccions. Aquesta és una altra secció perquè veieu alguna cosa diferent, que és la de necessitat i proporcionalitat. Llavors, aquí veieu que com a revisor jo no puc editar res, però tinc l'opció de consultar i veure tota la informació que l'autora ha posat. Llavors, imaginem que trobo que hi ha quelcom que no està bé, per exemple, puc detectar que la base de legitimació no és l'adient i aquest comentari que jo envio m'apareix aquí com, bueno, m'apareix aquí com quelcom que s'ha de resoldre. Llavors, i jo que sóc editora, si torno a veure el detall, veig que ara a la secció 2 m'apareix que tinc un missatge, que hi ha quelcom que diu aquesta secció disposa de comentaris pendents de resoldre. Doncs vaig a veure què passa. Llavors, quan entri aquí, veuré que el Ricard com a editor ha revisat aquesta secció i m'ha dit que la base de legitimació no és la dient. Llavors, el que jo hauria de fer és, bueno, veure per què no està correcte, canviar les opcions que jo tinc i llavors, quan hagi fet els canvis pertinents, podré dir, d'acord, està marcat com a resolt, el marco com a resolt. Llavors, ara ja tinc el comentari resolt i... anem a continuar amb el joc de canviar de personalitat. Si torno a l'expedient i vaig a la pestanya 2, veig que el comentari que jo havia posat com a Ricard Mas com a editor ara està resolt. Això jo ara revisaria que tot està correcte i faria el mateix en totes les seccions disponibles, però ja quan acabés aquesta revisió i... les persones que fossin responsables de l'autoria haguessin aplicat tots els canvis corresponents i jo estigués d'acord, podria enviar aquest informe a validació. Llavors, si faig això, ara, anem a veure aquí, em trobo que aquest expedient està en fase d'avaluació.
Llavors, ara, el mateix que he fet amb el Ricard, no?, que entrava com a revisor i podria passar-lo d'edició a revisió, ara, si entro com a l'Oriol, podré fer el mateix i passar d'avaluació a tancat en cas que estigués d'acord amb tot. En cas que hi hagués algun detall que no, doncs tindria la mateixa opció. Posar comentaris, esperar que es resolguin i començar aquest bucle fins que totes les parts implicades estiguessin d'acord amb el contingut, amb l'adequació del contingut introduït. Llavors, ara us ensenyaré l'última funcionalitat, que és la part d'entitats. Com heu vist abans, jo com a Paula només tenia accés als informes dels que jo formava part. Ara en Ricard té permisos d'administrador, llavors té funcionalitats extres que són la de creació d'entitats així com d'usuaris. En la part d'entitats, podeu veure que aquí tenim tres entitats creades, tenim TIC Salut, que hi ha dues persones que són administradores, tenim sis usuaris i puc editar-la. Llavors, imaginem-nos que vull crear una entitat nova, com és el cas de Digiturn. La crearem aquest carrer, posarem formació bàsica i crearem aquesta entitat. Llavors, ara, si vaig a la visió general d'entitats, veig que tinc una entitat nova, a la que si jo volgués podria invitar usuari. Ja hi ha un usuari dins de l'entitat de Digiturn. Llavors això el que permet, dins de l'estructura de TIC Salut, la idea és que aquestes entitats estiguin coordinades pel coordinador de protecció de dades i que siguin els investigadors qui facin l'edició, la creació i l'edició dels informes, els TDO serien les persones que revisessin els informes i per últim serien els EPOs qui avaluarien l'adequació d'aquests informes. Llavors, aquesta funcionalitat el que permet és aquesta creació d'ecosistemes per entitats que tinguin un entorn local que asseguri la no compartició entre ni informes, ni usuaris, ni dades sensibles i compartides. I per la meva part això és tot. Vols, Oriol? Vale. Merci, Paula, per l'explicació. Crec que has fet un resum molt, molt bo del que és l'eina, dels flux de treball que té, sobretot que és una eina col·laborativa, no?, que pot anar molt bé això per treballar conjuntament i no anar amb els excels passant-los per correus, no?, perquè a vegades les còpies es solapen, no?, crec que és una excel·lent eina. Vale, jo seré molt breu, parlaré sobre l'accés a la plataforma, quan estarà disponible. Tenim definit ara 3 setmanes perquè les nostres entitats adherides facin proves, ens reportin aquelles coses que ells creuen que es podrien millorar, també per si trobem algun problema tant de programació com tècnic o el que sigui, per solventar-lo. Llavors, de cara al gener, el 17 de gener de l'any vinent, sí que estarà obert al públic en producció, per tots aquells que la vulguin utilitzar. També dir que al gener enviarem una guia d'ús per si hi ha qualsevol dubte de la plataforma, no, de com utilitzar-la, i això, poc més. Dir també que hem obert una bústia de correu per qualsevol dubte relatiu a la plataforma, que és aquest, és ipd@tiktoksocial.cat, i la URL de la plataforma serà aquesta que es veu a pantalla. Molt bé, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Castanyo. Moltes gràcies, senyora Subies. Bé, i ara ja només queda acabar aquest acte. Donarem pas al senyor Robert Rubió, director de l'Oficina del Delegat de Protecció de Dades. Primer de tot, voldria agrair a tots els participants i ponents que hem tingut en l'acte d'avui per la seva inestimable col·laboració. Com bé veieu, és un procés que vam engegar ja fa gairebé un any i mig, en el qual hem anat treballant conjuntament, i l'objectiu que perseguíem des del primer moment des de l'Oficina del Delegat de Protecció de Dades de la Fundació TIC Salut era ser facilitador. I per aquest motiu, un dels principals hàndicaps que trobàvem, una de les principals necessitats, era facilitar eines per tal de que les entitats i sobretot el nostre grup de coordinació de protecció de dades, perquè com bé sabeu nosaltres treballem en xarxa,
la funció de DPD del Departament de Salut i del Sistema de Salut era donar tota la possibilitat de que es comencessin a tractar les dades amb els requisits que la normativa establia. Per tant, no podíem exigir que es realitzessin avaluacions d'impacte si abans no facilitàvem les eines perquè es duguessin a termes. I aquest era l'objectiu i jo crec que ara ja podem dir que és una missió complerta, ja podem donar una eina per facilitar i només ens queda doncs, en aquest treball col·laboratiu quedar a disposició de les entitats per continuar ajudant, per continuar assessorant i per facilitar que es puguin tirar endavant els projectes en ple compliment i garantia de la normativa de protecció de dades, que és l'objectiu que sempre hem perseguit des de l'oficina. Res més, només us volia agrair la vostra atenció, el vostre interès en aquest acte d'avui, desitjar-vos un molt bon tancament d'any. Les dades són complicades, com ja sabeu, tenim encara la pandèmia que tenim a sobre, però com nosaltres a Salut som el pal de paller, llavors hem de continuar endavant amb les nostres activitats, hem de fer més esforços, hem de tirar endavant. Només desitjo bon tancament d'any, bones festes i qualsevol cosa des de l'oficina quedem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rubió. En aquest moment donem per finalitzat aquest acte de presentació de la nova plataforma d'avaluació d'impacte en protecció de dades. Moltes gràcies i seguim.